el projecte de trobades hem volgut engegar el tema del teatre musical, no? Incorporant la dansa, l'expressivitat. Per què sorgeix això? A veure, Trobades fa un any que funciona, és un grup d'oci integrador. Nosaltres simplement els donem una miqueta les eines i els acompanyem perquè puguin gaudir de tot l'oci que ens dona la societat. S'ha fet un grup molt maco, són joves entre els 20 i els 30 anys, pensant què més els hi podríem donar perquè s'ho poguessin passar bé. Se m'ocorre la idea de fer un musical amb ells. La missió general del projecte seria com crear una companyia d'arts escèniques per part dels joves mateixos i que ells l'autogestionin, com un projecte tant artístic com d'acció socioeducativa. Sobretot partim de la dansa i l'expressió corporal com una eina i gràcies a aquesta treballar tema apoderament dels participants, resiliència, intentem que hi hagi el tema de la cura de la salut integral, entenent com la part emocional, física, mental, social, perquè també hi ha una feina com de treballar les habilitats més relacionals, comunicatives, d'expressió, etc. També treballem molt el tema de sentiment de cohesió i de pertinença a un grup, perquè creiem que el camí de la dansa i la importància aquí de l'expressió corporal és aquest treball més col·lectiu i no individual. Un altre dels objectius seria com treure la creativitat, com inherent a cadascun i cadascuna de les joves, desenvolupar a través de moviment més lliure o jocs que deixin com una miqueta més amplitud, surt molt l'estil personal de cadascú, que és el que al final ens enriqueix com a grup, aquesta diversitat de cossos i de moviments. A nivell metodològic treballem bastant a partir de la mediació artística, entenent que la pràctica artística, en aquest cas de la dansa i el moviment, activa com diferents processos que van visquent com cada participant. La importància, diguéssim, a nivell tècnic, no rau tant en el resultat final, sinó en tots els processos que anem com treballant. Que ja d'entrada ja són superextrovertits, que venen i et saluden i en comptes de fer-te un petó potser et fan un ball, saps? O un moviment de caderes o no sé. N'hi ha que no, però tant uns com els altres crec que els hi va superbé a molts nivells. Vull dir, tant de relació, que això també és el que anem treballant durant tot el curs, però fent activitats així, perquè o no, accentues més un altre tipus de relació, un altre tipus d'expressió, que potser no estan en aquest cas parlant o explicant no sé què, sinó més amb el cos, deixant-se anar, i crec que és bastant positiu, jo veient-ho des d'una perspectiva i ells transmetent-m'ho també superclarament des de la seva, vull dir que t'ho diuen directament i si no els veus que s'ho passen bé. M'aporta alegria i diversió perquè trobo que està molt bé tot plegat. És una activitat que és social. Com em passo també el teatre i tot això. M'agrada ballar. Tot bien. Estan els companys. Ens ho passem bé, aprenem a ballar i estar amb els amics. M'agrada, no havia fet ningú cop. M'ho passo molt bé. M'agrada. Fer teatre. Soc molt teatrera. Jo crec que és una gran experiència sortir davant del públic i estar sobre un escenari i és brutal. I ens estem esforçant molt, costa molt. No anem molt igual, però bueno, a poc a poc. Gràcies a la Lucía i a l'Uranya ho estem fent bé. Cada dia fent-ho cada dia, ho aconseguirem. Al final sí. Jo espero que aquest projecte
es pugui fer durant molts anys i que pugui arribar a ser una associació de teatral que es pugui fer arreu del món. M'encantaria seguir fer-ho tot arreu del món. Pues mira, la que fes està el guai. M'agrada tornar a fer-ho. Vull seguir més endavant, vull fer coses, perquè a mi teatre m'agrada molt. Esperem millorar el temps i que es vagi fent. Definim una paraula, podria dir que teatre per mi és molt divertit i en general crec que és important que es continuï fent. Per mi happy total. Emoció. Treballar molt. Molt divertit. Jo igual, divertit.